El Batiste, mestre de l'Escola del Moines, i aquest estiu vaig aprofitar per llegir el llibre L'Herbari de Daniel Climent i de Ferran Zurriaga. I ha estat un plaer, un descobriment per dos motius. Per la forma de contar-ho, planera, però a la vegada molt precisa i documentada, i també per el llenguatge que utilitza tant Ferran com Daniel. A banda de gaudir molt, he entès, per fi, espere, allò que es diu el saber relacional. És a dir, del coneixement de qualsevol planta, sigui la que siga, com aquest saber d'aquesta planta evoca i el porta a altres sabers i altres coneixements. Un gaudi i una felicitació per als autors.